El jutge ha enviat a la presó de manera provisional i sense fiança a Dani Montes, l'home de 40 anys que els Mossos van detenir com a presumpte autor de la mort a trets de l'Aleix, el jove de 15 anys de Sant Hipòlit de Voltregà. Aquest dijous, l'acusat va passar a disposició judicial i després d'una sessió de més de 5 hores, on a més de l'acusat també van testificar alguns dels testimonis dels fets, el jutge en va decretar la presó provisional comunicada i sense fiança i els Mossos d'Esquadra el van traslladar immediatament cap al centre penitenciari de Brianzo. Tot i que es troba sota secret de sumari, el jutge li imputa els delictes d'homicidi i tinença il·lícita d'armes. Tot i la llarga estona que va passar davant del jutge, l'acusat es va mostrar poc col·laboratiu, tal i com ja havia fet amb els Mossos d'Esquadra durant la reconstrucció dels fets i també durant la recerca de l'arma homicida que a hores d'ara encara no s'ha trobat. Aquest divendres s'ha celebrat l'enterrament del noi assassinat.